gràcies per assistir a aquest acte que serveix, com cada any, per obrir l'any polític de la ciutat i on l'MPS, com a esquerra independentista, té la voluntat de fixar els posicionaments polítics del moment. Senzillament que en 23 operacions, en 10 anys, aquest estat al qual estem sotmesos ha aconseguit, diguéssim, endur-se a través de la corrupció i d'altres fórmules de frau 255.000 milions de diners d'eraris públics que són ni més ni menys que 8 vegades els pressupostos de la Generalitat o bé 25 vegades els pressupostos en matèria de sanitat. Per tant, estem parlant d'una independència que ha d'aconseguir, amb la proximitat d'un país petit, que fa que la sobirania popular tingui el control dels seus governants, de seguida puguem detectar que això no passi. I creen xarxes de comunitat als barris per poder respondre a les situacions de vulneració dels drets, perquè jo no diria que són persones que estan en una situació de vulnerabilitat o d'exclusió social, sinó que són persones de poder decidir amb qui signava un contracte. Un contracte negociat sense publicitat vol dir que és un contracte que atorgues a dit a qui vols, a qui et dóna la gana. I el Departament de Salut d'Esquerra Republicana li dona el contracte a l'IBEX 35, a Ferrovial. Si seguim així, si seguim venent a trossos al país, si seguim venent els nostres serveis públics, quina capacitat de decisió tindrem davant d'un embat amb l'Estat? Si a la primera de canvi, quan se sent parlar del dret a l'autodeterminació, aquestes empreses són les primeres que es posen al costat de la part opressora del poble, perquè saben que se'ls ha acabat el negoci, perquè saben que si construïm un estat diferent, si busquem unes noves relacions, si el que fem és planificar l'economia posant al centre els drets dels treballadors i les treballadores, els drets de les dones que hem de sostenir la vida i hem d'arribar allà on no arriben els serveis públics. Si comencem a expropiar els pisos que estan en mans de grans tenidors i que estan buits, saben que ells perden els seus privilegis. Quines claus plantegeu des dels col·lectius de base independentista i d'esquerres per plantejar nous moments de confrontació amb l'Estat? Un feminisme de classe que posi la vida de les persones al centre, que acabi amb totes les violències que patim les dones pel simple fet de ser dones, també en l'àmbit laboral. I un feminisme que sigui la base del nou estat que hem de construir entre totes. I quan dic entre totes, em refereixo també a les nouvingudes. El procés al voltant del 1 de febrer i ens van encausar pel simple fet de demanar llibertats, de lluitar contra la repressió i en un moment on l'empat repressió contra l'Estat era molt bèstia i quan la reacció del govern de la Generalitat, en comptes d'estar amb el poble que estava mobilitzat des de baix, estava organitzat i estava intentant donar resposta, la resposta del govern va ser la mateixa de l'Estat. Va ser repressió, actuacions particulars i al final el que ens trobàvem és una situació en què el govern anava parlant de llibertat, anava parlant de moltes coses en aquest sentit, però la situació dels Mossos d'Esquadra i les actuacions particulars el que deien era el contrari. Era repressió i més repressió que no es mobilitzava. Les plataformes, espais com Can Capablanca, l'àmbit de la cultura transformadora, és precisament per fer tot el contrari, que és empoderar la població, que s'organitzi, generar xarxes, ja no només de suport en l'àmbit antirepressiu, sinó xarxes veïnals, xarxes socials, moviments populars, espais de transformació, espais culturals, espais físics, festes majors populars, espais de trobada, mobilitzacions i tot allò que us vulgueu imaginar, contracultura, llibres, debats, programes de ràdio, xerrades, i això és el que genera mobilització social, això és el que genera interès pel benestar comú i pel benestar col·lectiu i això és el que genera, en última instància, interès polític, però alhora també hi ha una societat organitzada, una població mobilitzada, unes entitats valentes, hi ha gent al Parlament, als sindicats, a l'àmbit estudiantil, valentes que volen tirar endavant el procés d'independència. I els represaliats i represaliades han de fer l'esforç de posar-se al servei del moviment del qual formen part, i no al revés, i no viceversa. I les estratègies judicials, i us ho diem des d'una organització on la majoria de persones que hi participen són advocats i advocades, no pot passar per davant de l'estratègia política, perquè totes i tots col·lectivament avançarem i transformem el país. Patirem repressió
i com més en patim vol dir que millor estem anant, perquè, com se sol dir, qui no es mou no sent les cadenes. Moltes gràcies.